Tortosa tindrà un nou palau de justícia d'aquí a 2 anys. La Generalitat n'ha licitat les obres i es doblaran els metres de superfície actuals. Els veïns contraris al projecte d'urbanització de la zona de la Budellera de Tarragona celebren la redimensió a la baixa, però encara hi ha veus que reclamen que es retiri. I avui farem una mirada al jazz amb els retrats artistes d'aquest gènere a través de les fotografies del tarragoní Albert Nelo. Bon dia. Tortosa tindrà l'esperat nou Palau de Justícia l'any 2019. Després d'anys d'anuncis i endarreriments, el govern ha licitat les obres de l'edifici que resoldrà els actuals problemes de falta d'espai i de dispersió de seus judicials. D'aquesta manera, tots els jutjats de la ciutat estaran concentrats en 2 seus, situades l'una al davant de l'altra al nucli històric de la ciutat. El projecte costarà 6 milions d'euros i permetrà doblar la superfície destinada a usos judicials a la ciutat. Les obres començaran el mes de juny en un solar situat al carrer de la Mercè i duraran 20 mesos. És evident que mantenint el nombre d'equipaments judicials però duplicant el nombre de metres que hi destinarem, sense cap mena de dubte aconseguirem oferir unes millors condicions per les persones que hi treballen. 100 persones treballen en l'àmbit dels jutjats a Tortosa.